Llegim Córrer, de Jane Genós. Capítols curts, estil vibrant, lectura ràpida, narració que envisca i enganxa, clímax sostingut. Córrer ens acosta a l'extraordinària vida d'Emil Zatopek, atleta txec qui ho va guanyar tot. D'adolescent no sentia gens d'atracció per l'esport, però un dia es va posar a córrer perquè sí i ho va guanyar tot durant 6 anys seguits. Era invencible, però també va ser una víctima dels règims totalitaris que van assolar Europa en el segle XX. Zatopek sobrepassava tots els límits humans i per això era conegut amb el malnom de la locomotora, una màquina amb un estil propi. Hi ha corredors que sembla que volen, d'altres que ballen, d'altres que desfilen. N'hi ha que diries que avancen com si estigueren asseguts sobre les cames. Emil, res de tot això. Emil és com si cavara, com si estiguera en trànsit o com si fora un peó de camins. Lluny dels cànons acadèmics i de tot afany d'elegància, avança de manera feixuga, sotragada, torturada. No amaga la violència de l'esforç que se li llija a la cara crispada, tensa, contínuament deformada per les ganyotes i per un rictus que fa mal als ulls. Corre amb les faccions alterades, esqueixades per un patiment atroç, i de tant en tant trau la llengua com si portara un alacrà a cada peu. Córrer, una història d'una velocitat fulgurant. T'animes a llegir la novel·la? Avant, la pots trobar ací. Llegim.